Jo vaig néixer a la plaça Nova, número 3. A la mateixa plaça Nova? A la mateixa plaça Nova. Com ho recordem, això? Com era el barri, llavors, la plaça? Llavors era molt... La plaça era molt tancada, hi havia dos... El que és l'avinguda de la catedral, hi havia dos carrers. El carrer de la Corríbia, a la dreta, diguéssim, des de mirat des de casa, i a l'esquerra, el carrer del Bou de la plaça Nova. Quan van bombardejar i van tirar el que era aquella mansana, que va quedar molt afectat tot, que hi havia una gran tocineria allà, la tocineria Noguera, no sé si n'has sentit parlar. Pues llavors va caure tot i quan es va acabar la guerra amb temps, es va acabar de tirar tot a terra i es va fer l'avinguda de la catedral. Però si no, eren dos carrers estrets. I el barri, com el recordes? Jo el recordo com molt familiar i jo anava a jugar a la cera d'allà al davant, diguéssim, a la cera que hi ha al Sant Roc, que ara, esclar, ara no hi ha cap cera, però llavors hi havia el bar Estruc, la farmàcia Teixonera, el bar Estruc, la casa Rosers, que venien sants, que era una casa que era molt acreditada amb imatges, i llavors hi havia una letxeria també en el fondo, i el que és després de la, diguéssim, de la muralla, com si diguéssim, hi havia la casa mat d'alfombres, però no venien alfombres, les guardaven allà. O sigui, jo des de casa és el que veia. Sí, i nosaltres sabíem segur, segur, que per la festa major, que era, llavors eren 3 dies, feien. El dia abans i després el dia 15, que també era festa, i el dia 16, que ja era Sant Roc. Que em sembla que era el dia 16, a les 7, primer va ser a les 7 i després va ser quarts de 8. Hi havia la traca, es feia la traca. Sobretot els focs artificials, eren molt macos. Emocionats. Sí, a mi m'agradaven molt. També m'agradava molt la traca del dia de Sant Roc a les 7 del matí. La traca era molt maca, molt maca. Jo també la traca a les 6 també del matí, feien uns estruendos, i llavors passaven amb la música per tot el carrer, i amb els nanos vestits de catalans, no? Amb la barretina, la camisa blanca, els pantalonets, les espardenyes aquestes de pagès, i la barretina cridant que els tiressin monedes. La gent pels balcons anaven tirant els cèntims. Les nenes també anaven, i la gent del barri. Tota la gent del barri anaven amb professor cap a l'església. Passaven pels carrers aquells d'allò i anaven al pi. Després del pi, pues, anaven al sembla que era la casa de Múrcia, allà es feia un esmorzar. Després ja s'anaven a veure el bisbe, posar la bandera i tot aquest caleu. Que feien titelles a la tarda, a la plaça. No feien grans festes, No, econòmicament tothom estava com estava i no s'estava per festes, però amb allò en tenien prou. I total duraven 3 dies. La vigília de Sant Roc, Sant Roc i l'endemà, i aquí acabàvem. Però amb la il·lusió de que vinguessin, les passàvem i després, recordant el que havien passat, ja ens ho passàvem bé. Bueno, jo sóc fill de la plaça Nova. Jo vaig néixer a la plaça Nova. Després vam venir dels Esbarts, dels Aires, posteriorment el Vall. No vam ser pecadors per això, Ens vam portar molt bé. I llavors, el passacalle que fèiem el dia de Sant Roc pel dematí, que traiem les banderes, l'estandard, ¿te recordes quines banderes eren? Pues mira, la nostra, a més, a part de portar un estandard, i a més tots anàvem amb corbata, i a aquella època que anaves amb corbata i tal, i doncs donàvem tota la volta, no a la plaça, sinó també pel barri. Bé, doncs feien sardanes, feien els ballets, el ball dels bastons, el ball de les gitanes, i després també em sembla que vam fer una vegada teatre,
Vam vindre a la banda municipal i eren festes així. El primer dia a missa i l'últim dia també a missa, que era per la mort dels difunts que havien hagut a la guerra. Bueno, a l'any, de tot l'any, els que havien mort, els hi deien una missa. I després a la nit feien els focs artificials. Llavors, de les festes, doncs, mira, me'n recordo molt de la Cucanya, lògicament, perquè jo em fa la feta que era el centre de la festa, les Cucanyes. Ui, això tot el dia, estava engegada, sempre hi havia cua. Mare, Déu, tenien una afició, pobres, però hi havia que pujàvem ni fum, seguida ja caien. N'hi havia molt poquets que passaven tota la Cucanya, que tenien de tindre molt de... La Cucanya on la posaven? Al mig de la plaça, tocant quasi la d'això del bisbe, la fatxada del bisbe, més cap al mig. Sí, i allà estava fins que s'acabaven les festes, no la traien. Ja dic, sí, i disfrutaves, perquè com que eres tan bon nen, quan ja estaven a dinar i la lligaven, que hi posaven una corda, doncs deies, ara com que no em veu ningú, la deslligo i almenys faig un viatge, és el viatge que havia de fer. Només pujar els dos graons i quan tapaves, brum, ja estaves a baix. I ja sabies que a córrer perquè si meu pare estava per allà, t'empaitava, perquè el primer que et deia, vine cap aquí, ja sabies que ja te l'havia jugat. Sí, la Cucanya, després les allòs, no sé, tot estava bé, els gegants, també era el dia de Sant Roc, em sembla, si no recordo malament, que feien els gegants els de matí, la missa, i després a la tarda feien allò dels pallassos i, en fi, putxiravis també n'hi havien. Però vull dir, no hi havia tanta cosa, potser això era el principal i no hi havia més, eh? El dia de Sant Roc potser era el més florit. Tocaven, llavors es tocava la diana a les 7 del matí, em sembla. I ja baixàvem tots, molt d'hora. I molta gent, me'n recordo el senyor que feia el cartell, com se deia, en Rigau. Me'n recordo perfectament del Rigau, els cartells que feia. Era molt bonic, també. Només feien menys dies de festa. Feien ben segur Santa Maria, després Sant Roc, i un de mai es feia la missa de difunts, que sempre hi anava el senyor Rigau. Ja els altres devien estar tan cansats que ja no s'hi anava. I ell anava a la catedral que feia la missa de difunts. Al Pino hi anàvem llavors, ens anàvem a la catedral. També, ja me'n recordo que de jovenet ja vam començar amb les festes de Sant Roc, que eren totalment diferents a les d'ara, no? Llavors no es feia ball, no es feia no sé què, i fèiem la missa a la catedral, que els de la comissió, i sense ser de la comissió, com que vam començar ajudant, perquè llavors de la comissió no entraves en seguida. Feies com d'aprenent, no? Anaves ajudant, anaves d'allò, i quan les truc i tots deien, bueno, doncs ara aquests nois poden ser de la comissió. Has de fer uns meritoris, no? Sí, com meritoris, i llavors vam entrar. Com ho vivia? Doncs molt bé, sobretot la festa de Mainada, que era molt sonada, era molt divertida, perquè els nanos llavors hi havia l'espontaneïtat d'ells, de córrer, de saltar, de amb la cullera portar l'ou i aguantar-lo, de totes aquestes tonteries, que ara diem tonteries, però que en aquell moment, quan ets jove, les disfrutes. Què més recordo del barri? Pues que tot era diferent. A la plaça Nova era més plaça Nova, entre les torres hi havia l'amat de les alfombres, que allà en un principi es guardaven els gegants. Quan allà no es van poder guardar els gegants, els vam guardar nosaltres a casa nostra. I a casa nostra vaig ser molt de temps guardador dels gegants de la plaça Nova. Vaig estar... a la plaça Traginers, ojo, no és el mateix, o sigui, teníem un local a la plaça Traginers i a la plaça Traginers els guardàvem. I llavors vaig ser verdader guardià dels gegants de la plaça Nova. Això és l'única feina que he fet. Altra feina que he fet amb la comissió de festes, doncs cobrar
perquè abans passaven pels pisos, perquè era festa del veïnat, i passaven pels pisos a buscar l'aportació, i aquesta feina la vaig fer bastant temps. Sí, però me'n recordo més que res de les festes, de les comissió, la feina que teníem nosaltres d'anar pis per pis de tot el barri a buscar diners. Exacte, però escolta'm, allò buscar 5 pessetes d'un, 2 pessetes d'un, i això me'n vaig fer un tip de pujar totes les escales, boters, arts, palla, els que hi venen possibilitat. Què més he fet? Pues, pràcticament poca cosa més, eh? O sigui, cuidar-me de les carreres de sacs, aquesta sí. Sí que vaig fer un quant temps, quan em vaig casar, vaig fer la xocolata i el cremat de Sant Roc per les festes que fèiem, que les festes que es feien a Sant Roc, al començament del meu temps, eren molt més diferents que no pas ara. A l'hora de la veritat es convertia única exclusivament en titelles, ballades de sardanes i ballets. Això és essencialment el que fèiem. No fèiem res més. Després, la típica festa del gos, que aquesta també és bastant tradicional i de molts anys enrere, i pràcticament res més. Ara sí, hi havia una cosa molt important que actualment no se'n parla gaire, i això poca gent ho sap. És que venia la banda municipal de Barcelona a tocar per la festa major de Barcelona. Això sí, i era un efemèrides, diguem-ho d'aquesta manera, una cosa que tot el veïnat, no solament del barri, sinó de tota Barcelona, venia a escoltar-la. Es va perdre això perquè, lògicament, es van vindre les qüestions sindicals, els senyors tenien vacacions el mes d'agost i van dir que tocar, doncs que no podien vindre a tocar perquè no podien deixar les vacacions. I així, en mica, es va deixar perdre. Igual que una altra cosa que s'ha perdut era els cavalls de la Guàrdia Municipal de Barcelona, que amb els seus plomeros passejaven tot el recorregut que fèiem el dia de Sant Roc. I això sí, venien un parell de cavalls que anaven a davant i després hi venia algun municipal més, però essencialment la parella de cavalls amb els seus plomeros no faltava mai a les festes. Bueno, en aquella època, vull dir, tots els nanos estàvem al carrer, vull dir, a la Passa Nova i a l'Avinguda de la Catedral, l'antiga Avinguda de la Catedral, que no passaven gaire els cotxes, perquè als anys 50-60, sobretot dels 50, que és quan la meva infantesa, vull dir, allí cotxes pocs. Aleshores, doncs, clar, jugàvem a pilota, jugàvem a xapes allí, vull dir, tots els nanos d'allí, bueno, aquests nois que us he explicat, vull dir, jugàvem allà, per tant, vull dir que quan van fer la festa de Sant Roc eren les festes, doncs, nostres, perquè, clar, vull dir, ocupava precisament el lloc on jugàvem nosaltres, o sigui, que encara ens fotien la punyeta, vull dir, sí, esclar, perquè resulta ser que ocupava un lloc i bueno, aquells dies no podíem jugar, però bueno, clar, hi havia les festes i era divertit. 50, la capella famosa que hi havia on està ara a Sant Roc, doncs estava allí a la capella, unes escaletes que pujaven, s'adornava tot molt bé, tot molt maco, hi havia unes flors, que tot es guarnia molt bonic, es venien els panellets dins de la mateixa capella, la gent pujava dalt a fer les donacions i a comprar els panellets, que es venien com ara, vull dir, tots els dies de les festes. I després el que era l'escenari de les actuacions, doncs, estava al costat, o sigui que es deixava entremig més el pas cap al carrer del Bisbe, amb una banda la capella, amb una altra banda els espectacles. Quan era petit, sí, anava als gegants, vull dir, el recorregut típic d'anar als gegants, que anàvem a la governació, que anàvem al govern militar, el dia de Sant Roc, vull dir, era una tradició, sortíem després de la missa i ja marxàvem, després de passar pel Cal Bisbe, i ja marxàvem a fer el recorregut típic. Bueno, llavors hi havia la recollida de diners a base d'una barretina, no? Que anàvem fent l'almoina per tot arreu, vull dir, passàvem pel carrer i la gent que volia, pues, aportar alguna cosa, pues, aportava, donava diners, clar, els nens, pues, jo inclòs, pues, anàvem amb una barretina i demanàvem diners, i bueno, i els gegants anaven avançant, fèiem un parell de tres d'aturades, que sempre hi havia algun vinater que ens donava miqueta de cervesa, un porró amb cervesa graciosa, i continuàvem. Bé, sí, perquè jo me'n recordo, vosaltres, quan el cap de colla em sembla que era en Jordi Duran,
que als anys 70, així, no hi havia música, no hi havia grup musical. Només hi havia els dos gegants petits, els grossos tampoc hi eren, els gegants antics, i em cridava a mi per anar amb un timbal. I me'n recordo que jo anava amb un timbal, tocant, feia un pas, clar, des de llavors, als anys 70, ara fa 40 anys, amb ara, que teniu una colla de grallers, teniu noies, teniu diableses, teniu l'àliga, doncs clar, ha canviat molt, teniu gegants grans, això ha canviat moltíssim, oi? Però jo recordo que havia els anys 70, diversos anys 70, jo havia anat amb un timbal. I sé que després, nosaltres es veu que érem molt polítics, que quan acabava la missa anàvem a veure el capità general, el governador civil, el governador militar, anàvem a tots aquests palaus a saludar les autoritats, perquè ens semblava que aquell moment era com una obligació moral, i el senyor bisbe també, que mai hi és, això sí, el senyor arquebisbe de Barcelona sempre està a vacances al mes d'agost. Però bueno, les festes, doncs sí, han canviat, clar, han canviat, bastant han canviat, ja dic, sobretot musicalment, érem una colla, uns pobrets que intentàvem fer un ritme musical, i ara és un bon noi, és una gran joventut que ve, que això tira endavant, oi? Per les festes de Sant Roc, doncs de joveneta, anàvem a on hi havia el carrer del Bisbe, hi havia una ornesina amb un Sant Roc. Encara hi és. Encara hi és, suposo. I per les festes, que eren el 16 d'agost, feien tot un altar. I venien panellets, que eren una espècie de galetes, una mica gruixudes, i clar, anàvem allí a vendre, i rèiem, i després feien sardanes, i per recaudar una mica de cèntims, que se'n recaudaven molt pocs per pagar la copla, posaven floretes a les solapes dels senyors, i donaven la voluntat. Em sembla que era la voluntat, no demanàvem preu fix, em sembla, això no ho recordo gaire bé. I eren unes festes molt casolanes, no feien gran cosa, res, es cantaven els goigs de Sant Roc, venia un capellà a fer una mica d'ofici en l'altar aquest que posaven, res, hi havia una cucanya molt, molt antiga, una cucanya de debò, feta de fustes i cordes. Hi havia els gegants, era molt diferent ara. Jo m'he sentit molt identificada amb la plaça Nova. Jo no estic contenta d'haver nascut a la plaça Nova. Vull dir, perquè és que de vegades jo tinc missatges i dic, allà vius, allà vivies, sí, i molt a gust i molt bé. Que sembla que viure al barri vell no està de moda, no? A mi m'encanta.